Però el que volem fer ara mateix és analitzar el nou govern de la Generalitat, aquest que ens diuen que té el repte de constituir un estat català. I ho analitzem tot plegat amb l'Antonio Franco, la Montserrat Nebrera, el Vicenç Sánchez, el Joel Martí, Martín, Francesc Marc Álvaro i el Tian Riba. Però per ser rigorosos hauríem de dir ja doctor Sánchez. Perquè t'acabes de doctorar. Vicenç. Aplaudiment per... Un aplaudiment, eh? perquè això no és un dia qualsevol. Sí, sí, sí. Moltes felicitats. Ara m'he defondre. De vergonya i... No, d'il·lusió, home. Quina il·lusió. Una tesi sobre... una tesi sobre el capitán Trueno. Sobre el capitán Trueno. Explica'ns, i com va sorgir aquest interès? Home, de llegir TVOs. La vida de llegir còmics, que llavors en deien TVOs, no és sobre el capitán Trueno. És una tesi sobre el control de la censura franquista contra, diríem, les publicacions infantils i juvenils i contra els còmics d'adults de des de 1936 fins, al... fins a 1982, perquè veig que hi sol el franquisme i encara en queda... Doncs escolta, un dia... Sí, inèrcia de censura. Fins a l'any 82, fins que el PSOE les eleccions un defensor de la justícia, el capitàn Trueno, un dia ens hauríes de parlar del, del capitàn Trueno i diguem I que en això... un altre espai, diferent va patir... a la tertúlia, a la taula de la política. Li dir una cosa, va patir més encara que el president Mas. Que és patí, eh? Que ja és patí, no, ja eh? És impossible, Bé. és impossible això. Escolta, repassem bueno, es el repassem el govern que ha pres possessió avui, el govern que queda així, a part de Carles Puigdemont, 130 president i de Joan Vidal de Ciurona, que serà el secretari del govern, hi haurà tres grans àrees que portaran. Oriol Junqueras i Vies, titular del Departament d'Economia i Hisenda i vicepresident del Govern, Neus Montell Fernández, consellera de la Presidència, Raül Romeva, conseller d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, i... Qui depèn d'ells? Doncs d'Oriol Junqueras depenen Jordi Baget, conseller d'Empresa i Coneixement, Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat, Dolors Bassa, consellera de Treball, Afers Socials i Família, i Meritxell Serret, que és consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. De Neus Monter, de Pen, Santi Vila, conseller de Cultura, Antoni Coment, conseller de Salut, i Meritxell Ruiz, que és la consellera d'Ensenyament. I de Raül Romeva, en Depen, Meritxell Borràs, consellera de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, en Jordi Gené, conseller d'Interior, i Carles Mundó, conseller de Justícia. Després analitzarem altres coses, però ens hem fixat que dels vuit membres de Convergència que hi ha en aquests moments al govern, inclòs el president Puigdemont, fins a sis han passat per les joventuts nacionals de Catalunya, la joventut nacionalista de Catalunya, i per això també hem volgut convidar avui el Josep Lluís Martín, que és historiador i que va fer la tesi doctoral, en aquest cas, sobre la JNC. Uh -huh el llibre que justament has publicat es titula JNC, Escola de Patriotes, però pel públic que avui ens està veient, JNC què és? Què ha suposat la JNC en la vida política catalana? Bé, és la pregunta que del milió. Uh, la Juventut Nacionalista de Catalunya, en un resum així molt, molt general i molt gran, crec que ha sigut, durant molt, molts anys, fins a l'entrada del segle XXI, jo crec que ha sigut la llebre de Convergència Democràtica. Sempre ha anat per davant en el sentit que la paraula independència que avui tothom anomena i diu fa 40 anys Convergència Democràtica, bueno, Convergència Democràtica i Convergència Unió no sortia enlloc, no? Però en canvi tenia unes joventuts que des de l'any 80 i fins i tot, abans i tot, que existia la joventut de Convergència Democràtica, doncs ja demanaven el tema de l'independència entre moltes altres coses, no? I sempre ha sigut un bon mecanisme i una I un... que ha servit en part, eh, doncs a, doncs arribava o no arribava al partit. No? Un revulsiu per convergència. Sí, sí i tant, clar, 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 un moviment, sí, clar. això que acabes de dir és molt interessant, la metàfora de la llebre, perquè eh si si la jordresera era la llebre de convergència, vol dir que ara Convergència ha atrapat a la llebre. Jo crec que és la llibre la que governa ara. Ah, la llibre governa directament. és la que... Sí, perquè uh, eh, el... penseu una cosa, fins a... Fins no fa gaire, o sí, sigui, fins al dos... jo vaig presentar la tesi fa sis anys, sí, el 2010, només hi havia hagut un parell de membres de la JNC que havien sigut consellers de la Generalitat. En els últims eh, sis anys, han passat ja, ja en tenim 7 o 8, eh, han passat perquè aquí hi ha aquests, però en el seu moment també hi havia el Recoder, el Germà Gordó, sí? també havien passat, són altres que i i bueno, i ja no només això, parlem dels consellers, perquè és el primer que ens fixem, sinó que a més, a més el propi president de la Generalitat, és el president de la Generalitat JT, i per tant, ja tens un factor important, no? Que això, home, jo crec que això marca molt, marca molt perquè ja és una nova i una nova generació. És una nova generació, és una sèrie de gent que ja porten molts anys apretant, porten més de 30 anys eh, en aquest sentit. I, i... És a dir, aquesta refundació que ara portarà també el president Mas, que fa aquest pas al costat, eh, ja comença d'entrada visualitzant-se amb aquest ventall de consellers per part de Convergència, Junts pel Sí. Jo crec que, més o menys, el 2003, amb el, amb el president Mas, hi ha un canvi dintre del partit. eh, ell es, nodreix d'una sèrie de joves que tenen 30 cap a 40, eh, que estan preparats i que estan esperant el seu moment. I el 2003 i el seu moment són com la mateixa Maritxell Borràs, el, Josep Rull, etc etc, però que eh, queda parat perquè arriba el tripartit. Llavors, aquesta gent queden aturats i estan esperant que això al seu moment, però es segueixen formant, evidentment. I el president Mas els fa un pas més endavant, que hem vist que ha portat aquest procés de la independència, cosa que el president Pujol no havia fet. Ell fa un pas més, que té que ser a partir del 2003, no el 2000, que si no és quan és anomenat secretari general, perquè el president Pujol encara hi és, i l'ombra és molt gran i no pots moure't amb facilitat. què ho va fer que naixés un grup de gent jove que s'agrupés amb JNSs que fossin independentistes i que estiguessin a convergència però que no estiguessin a esquerra republicana? Bé, probablement pel Sí. com a dèi abans, ja dels 76 al 80 hi ha ja, la Joventut de Convergència Democràtica, eh, no tenen nom de nacionalista i ja comencen a a tindre una certa activitat. Bueno, són els joves que no no és que no tinguin capu al partit, sinó que és un grup, tots els partits sempre han tingut associacions, associacions no, formacions polítiques juvenils i aquest és un una més. El que passa és que ells a l'any 80 quan es funden, ja demanen la independentia ja l'estan demanant. és, sí, és un partit que, o una formació política juvenil que ja apreta, és, fa servir estelades, eh? però en canvi, durant, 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 molt de temps van estar una mica sota el paraigua de Miquel Roca, que, que precisament independentista no ho era, és a dir, amb l'enfrontament amb Pujol. Clar, perquè aquí ja entra, ja entra la, el, el, la discussió. Allà un factor molt clar, que jo poso en humorístic, no? a convergència als anys 80 90 tens un pare i una mare i un pare és el president Pujol i la mare que dició és el Roca que porta el partit. Els joves es senten molt identificats amb en a Manroca, primer perquè els escolta, els escolta i a més a més també la qüestió econòmica i el mecanisme els hi funciona. El president Pujol no és partidari de tindre no tenir una joventut, sinó que ell considera que els joves moltes vegades es posen en política abans d'acabar una carrera, no? I això és una cosa que el president Pujol li molestava que els joves no acabessin una carrera. No eh, i es fixin en política i això visquessin d'això. Eh, que és el que, que ha passat moltes vegades en molts partits. Els consellers de la proposta d'Esquerra, en canvi, no tots són de, de carnet. Què, què us ha semblat a aquesta, a aquesta fotografia que justament tenim avui aquí al darrere del, del nou govern que comença a treballar a partir d'avui mateix? A mi el que em sembla que és que hi ha una gran virtut que no és nou d'ara, eh? no és del president Puigdemont, sinó que és prèvia, que és que per no repetir els errors del tripartit de regnes de taifes, en definitiva, que per un, Esquerra anava per un costat, Iniciativa per un altre i el PSC per un altre, i això té algun moment culminant que és bastant aspre, perquè hi ha algun moment quan el president Margai truca algun conseller, el partit, el partit, o consellera, li diu, els diu que els nomena consellers o que ha pensat en ells com a consellers i que aquells senyors diuen, perdone, però a mi m'ha nomenat conseller Esquerra Republicana o Iniciativa. I ja es veu clarament que aquí hi ha una fragmentació que al final acabarà segurament en conflicte perquè ha, eh, perquè és una gent que se sent, eh, per dir-ho investida, investida, no investida, investida pel seu partit. Bé, això ara no passa. Com s'ha arreglat? que ja borem si dona un bon resultat, esperem que com a mínim això siga eh, més constructiu. Hi han tres grans àrees amb tres personalitats, una en principi inicialment sense partit, encara que estiga una micaeta decadent que se's el Romeva, una altra senyora Nauzmonteques de Convergència i un altre senyor eh, Oriol Junqueras que és d'Esquerra, però els departaments, els consellers indistintament, responen a un partit o un altre i responen davant d'una persona, i tots davant del president. Per tant, ara, com a mínim, la intenció de no constituir-se en regnes de taifa i de no treballar de manera que siga... No, no, jo treballo pel meu partit i el govern està bé, però secundari, en primer lloc, hi ha ja, la imatge, el prestigi o la solvència del meu partit, i fins i tot la responsabilitat, perquè m'han posat a mi, això no hi és. I d'entrada podem dir que, com a mínim, això ara s'està intentant fer d'una altra manera pensant encara que, que som molt conscients, ho hem vist quan Esquerra i Convergència s'han i després, quan ha intervingut la CUP, que és el tercer element en discòrdia, que les fissures, les discrepàncies i les diferències sempre han parat el procés i parat l'objectiu que volien tots. Per tant, a mi, com a dibuix i com a esquema inicial, em sembla molt bé. Jo que voldria afegir és que, de fet, aquest govern no és pròpiament ni de Convergència ni d'Esquerra, és d'una cosa que es diu Junts pel Sí, que si ens ho creiem, si ens ho creiem, és un artefacte nou que en teoria també inclou independents, cosa que en el cas de Romeva és evident. Per tant, és un artefacte que no hauria de respondre a lògiques eh, purament partidàries. Dit això, jo voldria subratllar un element prepolític, que és el tall generacional del, del govern. Eh, si es miren els anys de naixement, tot i que hi ha gent dels 50, domina la França dels 60 i alguns dels 70. Per tant, dir que és un govern de baby boomers, no? Tot i que als Estats Units els baby boomers són d'una dècada anterior, en el cas d'Espanya i bona part d'Europa són dels anys 60. Això crec que té un cert valor perquè sí que és un tall molt clar amb els anteriors governs. Òbviament, la gent, per ser més jove o més gran, no és que tingui valor, simplement ha tingut experiències diferents. Un govern de gent nascut als anys 60-70 indica una visió de la història, una visió dels problemes i també una certa, podríem dir, una certa actitud molt diferent davant del fet polític i dels problemes dels seus antecessors. Jo crec que això té un valor sobretot en aquest moment, és a dir, en un moment en un govern que es proposa coses bastant importants i algunes fins i tot extraordinàries, quina percepció tenen de la realitat? Posaré un exemple. És gent que va néixer ja en una Espanya en la que el benestar i el, allò que se'n va dir el desarrollismo era un fet. Per tant, no hi ha una memòria de la Guerra Civil sinó és pels avis, és una memòria mediada, no és una memòria directa. Això és important. I hi ha un altre element. És una generació que ha viscut també, sobretot, la caiguda del mur de Berlín i l'entrada en, un, en un escenari global de més complexitat. Ja no hi ha guerra freda, eh, ens hem hagut d'espavilar per entendre tot una realitat més canviant, i per no dir el canvi tecnològic, el canvi cultural, jo crec que aquests elements que no són estrictament ideològics són molt, molt rellevants i els hem de tenir en compte no tant a l'hora de prendre decisions, sinó com pensen les decisions que prendran. És el moment en què Junts pel Sí també es posa a prova, en el moment en què està governant, i també d'això dependrà la possibilitat que Junts pel Sí tingui en un futur, no sabem en quin marc, una continuïtat? A veure, si m'ho preguntes com a ciutadà, jo et diria que tant de bo com a analista no l'hi veig. És a dir, el fet d'optar per anar a Madrid per separat, tant Convergència com Esquerra, que van optar per anar per separat, indica que aquest projecte està acotat al Parlament de Catalunya i al Govern. Ho veig així. D'acord. Balanç del Govern que comença avui a treballar. Antonio, jo crec que estem en un moment que... Es tenen que reconèixer que gairebé tots són incògnites. Eh? Això mateix estava comentant de Junts pel Sí, no? No sabem si Junts pel Sí eh, farà l'estructura destructura eh, equivalent a la que fan habitualment els partits respecte als governs en els que estan eh, posats els seus homes, no? Eh, però jo ni, ni que sí ni que no, que cal veure, és veritat el que remarcava el, el Marc, de que no dona la impressió de que Junts per si sí sigui una cosa substantiva eh, indefinida de cada de al, calendari obert, perquè realment a Madrid no, no s'ha reflectit d'aquesta manera, però fins i tot quan la setmana passada estàvem de que, de que si es trencava o no es trencava una mica la situació i ja anàvem a noves eleccions, la majoria de la gent pensava que Junts per si sí no, no tornarien. Vull dir, és una incògnita com farà el recolzament Junts per si sí del govern. Això jo crec que és una gran incògnita. La segona gran incògnita és veure si també, respecte al que deia el Vicenç, el si aquesta fórmula d'intentar superar els, el, els tipus de problemes organitzatius que va tenir el tripartit, si això eh, a la pràctica si es podrà fer o no. I ja dic, no, no s'ha de dir que ho faran o que no ho faran, eh? perquè, perquè el que sí que jo crec que, que és de responsabilitat absoluta de tots és veure una mica que es posin en marxa i, i ja, ja, ja tindrem temps per fer la, la crítica a favor o la... O... Eh? Però vull dir, no és fàcil, no són fàcils mai els governs que tenen algun component de, de coalició, no surten sempre bé tal com estan dibuixats sobre els papers les distribucions de les coses, no? Vull dir, aquesta cartera és nostra, aquesta cartera és de tot, és tot... Vull dir, això, això es té que veure també. Però jo diria que sobretot en la gran incògnita és el president. Perquè, clar, eh, el més, el més, eh, més atípic d'aquest govern és, és la figura d'un president que en realitat ha edat un govern ja prefabricat o preconstruït per... per eh, abans que hi arribés, per el senyor Mas i per, i, i per la CUP. En realitat, el, el, el govern va néixer sense ell. D'aquests noms que tenim aquí al darrere, sí. quants han sabut que serien consellers en les últimes 24 hores? Jo diria que la majoria d'ells ja ho sabien? Sabien, per el pacte, vull dir, per una mica per que s'anava eh, negociant entre, entre la CUP i Junts pel Sí, ja sabien ells. Que, vull dir que, que ara bé, quan parlo de la incògnita del president és tindrem un president que, que que ha edat aquest govern, que ha edat aquest programa, que ha edat fins i tot aquest, aquest factor també anòmal d'un calendari de 18 mesos. Serà un president intervencionista, serà un president delegador, Vull dir... Mm, no, està i, està, i, i, està i tot molt obert, ja dic... No. I afegeixo, Antoni, una altra incògnita. Eh? Per Perquè per són importants... El president d'Esquerra Republicana, i no només el president, sinó els seus màxims homes de confiança al partit, Lluís Salvador, el seu cap de Llet, sí, Juncà, sí. el seu cap de premsa, tots desembarquen a vicepresidència i a economia. Per tant, excepte la secretària general Marta Rovira, eh? però la cúpula d'Esquerra estarà a la cuina del govern. Sí. En canvi, en el cas de Convergència, hi ha un president amb qui ningú comptava, però la cúpula de Convergència estarà al carrer Còrsega, o on tingui la, nova, la futura nova sí, seu, diguem-ne, eh, això amb, amb, també és una, una, amb una, això també és una, una bicefàlia que fins Convergència no havia existit. Aquesta és una altra incògnita que hi ha, sí, sí com, com sí. funcionarà eh, això, no, i aquesta després, i després hi, ha aquest tema, hi ha, un tema, hi ha un tema d'algunes conselleries que són importants, no? Per exemple... Oriol Junqueras. Eh, Oriol Junqueras. A veure, jo crec que fins ara, eh? fins i tot la gent que no que no estava massa d'acord amb, el, amb el govern Mas, tothom reconeixia que Mas Collell, una mica com persona que estava per una mica audició de, -sí de la Melé, no? amb contactes internacionals i contactes amb Espanya, amb credibilitat personal, independent de la que, de la que podia tenir com, com responsable de l'economia catalana, és un... deixa, deixa un forat una mica complicat. És Perquè jo crec que, de que ens ha resolt molts dels problemes que hem tingut aquests darrers anys. Llavors, a l'Odiol Junquera no sabem si és un teòric de l'economia com aquest home. Vull dir, cal veure què passarà amb, amb, amb l'economia. Segona, segona de les tres que, que jo posaria en aquest moment a la taula. Segona qüestió important. Jo crec que hi ha un tema, un tema una mica lleig, que és no donar una gran categoria a una conselleria d'ocupació i de treball, quan això és per una, una part molt important de l'opinió pública catalana una qüestió que necessitarà de que tot el pla de xoc... Vull dir, que, que hi hagi molta, molta convergència real de sinergies i que seria imprescindible que alguna persona portés la batuta respecte a això. Estarà a cavall de Dolors Bassa eh, eh. i del, del conseller Baget, no? Sí, però, però vull dir, jo crec que hauria ha estat bé, uh -huh. entre cometes, jo no, jo no soc el president... Una ni, conselleria eh, pròpiament... Una conselleria, o fins i tot que una de les vicepresidències fos anar a veure de quina manera entrem amb uh -huh. en aquest desastre de, del, de, del de tema tu. de l'atur. Jo diria que això és important també, el tema de l'ocupació, el treball, tot això. I després jo diria que possiblement una gran incògnita, perquè també ha estat molt significatiu en aquest temps, aquests anys de, eh, que, que portem a l'esquena, el tema de la Conselleria de Salut. És una conselleria superimportant, transcendental. A més a més, hi havia qüestions de, ideològiques de fons sobre, sobre si s'estava anant cap a un canvi de model, cap a la privatització, eh, l'atenció, les, les cues, les, les llistes d'espera, tot això. I llavors dona, dona la impressió de que aquí desembarca un home molt conciliador, molt, molt obert, amb, amb un tarannà de molt diàleg, però possiblement, possiblement no un gran expert Eh, gran, és la primera vegada que no és metge el eh, conseller de Salut. Un gran un gran, un gran coneixet, no? Perquè ja dic, el senyor Joaquim que no Ruiz, si és és dolent, No, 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 no. no, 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 no. Escolta, fometim, escolta, només. Escolta, tot el que estic són les incògnites. Eh? Ja dic, no, No vull fer cap prejudici. No, per no, no, no però per exemple, per exemple eh? també el cas del, del, del senyor Boi Ruiz ha estat molt discutit, però eh, jo diria que fins i tot els que no estaven d'acord amb bé, uh -huh reconeixen que ha fet unes polítiques coherents en si mateixes. Vull dir, potser ha fet coses que, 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 que altres consellers de Salut no haurien fet, però vull dir que tot el que feia tenia una certa regionalitat d'home que entenia i que coneixia molt a fons la problemàtica de la, de la salut, de, de l'estructura de la salut pública aquí a Catalunya, del, del tema de la, del, de la privada, dels, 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 dels pactes per fer coses intermitges. Jo crec que aquesta, aquesta pot ser també una, una qüestió Un fonamental. Montserrat, eh? encara no t'hem sentit. Uh, bé, per complementar, la major part de les coses que s'han dit estic d'acord respecte de la novetat, respecte d'aquesta bicefàlia que s'ha produït en el sí de Convergència, que jo particularment crec que sana i que probablement s'hauria de reproduir a la resta de partits, és a dir, intentar distingir el grup parlamentari, govern i partit polític d'una vegada per totes i segurament com a primera passa per la refundació i per el replantejament del que és un partit polític democràtic del segle XXI, però respecte del govern en concret, eh, d'una banda a mi em sorprèn eh, el fet que el que tenim, una mica en la línia del que estava dient el Joan Lluís, és veritat, joventuts nacionalistes que estan picant pedra món durant molt de temps i finalment tenen la seva oportunitat. Per tant, gent que, que entra en política quan és molt jove, que en general es dedica a la política encara que tangencialment faci alguna coseta, però no gaire, perquè està molt dedicada a la política i que finalment té el seu premi. Això siguin les joventuts esquerres, les de les noves generacions del Partit Popular o les que siguin. Aquesta sensació de que és un curso sonor, un professional, que arriba a tenir doncs, el, el, el pagament eh, uh, sigui en el govern o en una secretaria o en el que sigui. Això d'una banda. Segona, sensació de que en carteres com a salut, tenint en compte que la persona, per mal estimada que sigui, per mi Antoni Comín, eh, uh, és com una mena de pagament a una determinada tipus de trajectòria i, per tant, col·loquem aquesta persona en una cartera no perquè sigui metge o no sigui metge. Hi ha gestors sanitaris que són excepcionals sí. i, per tant, com a mínim que sàpiga del RAM. I aquesta persona sincerament, d'aquest ram no en sap, com jo no sé d'astronàutica. Per quina raó? Doncs perquè s'ha dedicat a una altra cosa. Això és necessari absolutament. No dic que ho sigui, però la sensació que per poder construir alguna cosa de la mateixa manera que economia, un historiador econòmic no és el mateix que un economista, i un economista macro no és el mateix que un micro, i una persona reconeguda i amb una autoritat no és el mateix que un que no ho sigui. Home, tenint en compte el moment transcendent i tal com es planteja, aquestes coses no estaria, mal, no estaria malament que cuidat una mica. I, i en, i, en, general, jo crec que respecte de les dones, majoritàriament aquest tipus de perfil que ve del món sindical i per tant salta del, del sindicat al partit o salta del sindicat al govern i per tant aquesta sensació de que són carteres menors, excepte en el cas de la vicepresidenta, carteres menors, agricultura, que sempre ha de ser de llei, evidentment, però també diguem en aquest cas una dona, eh, uh, i, i poca cosa més. Per tant, els carteres potents no hi ha cap economista dona que pogués per exemple, a representar aquesta cartera? No, perquè l'havia de tenir el senyor Oriol Junqueras, perquè era un pacte previ de Junts pel Sí. Home, hi ha coses que a mi m'hauria agradat una mica més de brillantó. però, Bé, després, després parlarem també de les, Deixem carteres, de les carteres perquè... més arriscades temps. en el moment en què estem amb un govern de desconnexió. Sí. Eh? Quines estaven més en el punt de mira. Però havies demanat Quatre, un, de punt ràpid. És que precisament jo crec que si el govern al final hi ha hagut canvis, en part, en part només, ha sigut perquè van veure que la paritat se l'havien saltat i que, a més, va ordenada per llei. I, per tant, alguns dels moviments últims, no dic tots, el una però els elements part, sorpresa. Una part dels elements sorpresa de dir, ostres, no hi ha dones. I això ho obligarà, i això és una desgràcia. Això, és una desgràcia. no és la primera vegada que passa. No és la primera vegada que passa. la senyora Montés en aquest govern, perquè l'anterior vegada va passar, va passar exactament igual. I va haver de cessar el, llavors eh, conseller Clarias a Benestar i Ventrella. Primera cosa, la segona... I, jo soc un anticotes, eh? que consti, però va, com si no n'hi hagués. Apa, que no hi ha gent I hi ha. assenyada i I per tant vol dir que en realitat és una és una prioritat que és tinguda com a prioritat quan salta el públic i es veu que algú pot quedar en evidència. Segona cosa ràpida, quasi tot és, per, com sempre, per contestar al senyor Franco, que ja sabem que m'agrada. El senyor Masculer ha estat... Ja separem, per ho El senyor, senyor Masculer ha estat... No, no, per millor, no. El senyor Masculer ha estat un gran tallafocs, i no només això, sinó que de vegades ha servit per pressionar el govern de Madrid, com ell ha dit, perquè se sabien, sabien que si feien alguna barbaritat el senyor Mascolell tenia prestigi internacional i podia fer una pública denúncia, està bé que ara alguns ho reconeguen. I està bé, però mentre estava, moltes vegades hem trobat a faltar que això ho reconeguera i que consta que poca gent s'atrevia a atacar-lo perquè té tanta força que ningú s'atrevia. Ara, a elogiar-lo, tampoc hi ha hagut massa elogis. Aquest ha estat un govern absolutament, per dir així, estigmatitzat i ara farem referència a l'últim, que és la màxima... Vicent, Vicent, em deixes fer un apunt del teu apunt? Sí. El, el conseller Mascolell feia una cosa que era intentar no gesticular gaire en la superfície i moure's per sota per Arreglant. intentar endreçar problemes. Resoldre el Intueixo que la lògica d'aquest govern, que és un govern preparat pel Tor Sabràs amb els poders de l'Estat, Tenen un perfil polític més fort i el senyor Junqueras més aviat tendirà potser a fer el contrari. Ja Agitar més per fora i no ho sé. I no resoldrà No, això no ho sé. Ruiz. no, no dic. Ruiz. Simplement és més, és més polític el senyor Junqueras que el, el senyor, el senyor Ruiz. Ara vindran els whatsapps i totes aquestes coses que sempre ens acompanyen tan alegrement en els nostres camins. Ha estat un dels millors consellers. Govern, però ha tingut una desgràcia. Des del principi es va fomentar la idea que volia retallar i privatitzar. I ell ha hagut de lluitar contra això. I, per tant, el nou conseller, el Antoni Comín, en certa manera, ara no es pot queixar ningú dels que abans van desprestigiar o a col·laborar amb l'estigmatització de l'anterior conseller. Ha estat una de les armes de desgast tant de Convergència com de l'anterior govern. I ara havien de buscar un polític, és a dir, una persona conciliadora, oberta, afable i que no coneguera massa del sector, perquè si arribava procedent del sector ja vindria marcada. I ha estat una decisió absolutament política. Crec que una de les màximes injustícies que s'ha fet en l'anterior legislatura ha estat el tracte que ha rebut el senyor Buix Ruiz. I, per cert, m'agradaria, si vostè l'entrevista en algun moment, que algú li al senyor conseller Antoni Camuí, què pensa de l'exconseller Antoni Boi Ruiz. I l'última és ràpida. Departament de Treball. Sem, sem, sem. Perquè tu tens la sensació que té una bona opinió sobre Boi Ruiz, Toni. Clar, evidentment, per això si no faria tant, molt... estic fent trampa. És una pregunta retòrica. Té millor ara que fa uns mesos. Sí, perquè fa uns mesos s'apuntava a la campanya de desmuntar el govern. S'havia significat en crítiques, eh? El senyor Comín. Doncs, pues, evidentment. S'havia significat I l'última ja. Com s'ha de fer un departament de treball Sí, la idea que s'ha anat eh, escampant entre la gent provocada per moltíssims ele... elements de la nova política és que el que cal és assegurar les prestacions, l'estat del benestar i sobretot, eh, tallar amb la intervenció pública a eh, tota la situació de precarietat i màxima pobresa que pateixen alguns sectors amb aquesta intervenció. És a dir, un departament de treball, en definitiva, al final ha de ser Escolten, Només es pot generar riquesa si es genera ocupació, i si es generen determinats activitats i sectors productius. Però si nosaltres continuem pensant o fem arribar a la gent la idea de que ha de ser l'administració qui salve els desemparats o els desocupats, quina importància té el treball? I aleshores jo dic, per mi total, però hi ha molta gent que ha dit a la gent que l'important és no pagar el deute, parar les retallades i fomentar, per dir-ho el subsidi. I, en canvi, el discurs que és considerat absolutament reaccionari i que per mi és bàsic en la història d'aquest país, l'anterior i la recent, és que només afavorint l'economia productiva es pot crear llocs de treball i es pot evitar el subsidi, que és importantíssim. Però com s'ha de fer això si tu ja abans es generat la idea que l'important és la intervenció pública? Ah, jo us preguntava abans per les conselleries, els departaments de més risc en aquest moment de, de desconnexió. Sens dubte, la Economia Economia i Hisenda està claríssim. No. Però més enllà d'això... Per què? Per la llei de seguretat social? No. I per la norma. No tenia sanitat perquè els senyors Junqueras ara hauran d'anar al senyor Montoro, o a qui siga, que no crec que tingui una cara més agradable que la del senyor Montoro, i li haurà de dir, continue continuï pagant cada mes la despesa corrent de la Generalitat i, a més, el FLA. I això el senyor Masculell, malgrat tot, se'n sortia. La gent se burlava d'ell perquè feia els números que feia, però ara resulta que des d'una actitud política que és absolutament contrària al govern que hi haurà, siga el que siga a Madrid, això s'haurà d'arreglar i serà molt difícil. Aquí hi ha un problema, i és que nosaltres no tenim una Generalitat, tenim una Diputació Provincial sí, intervinguda. Però al marge, al marge, diguem-ne, de la gestió, o sigui, eh, oblidem-nos que això sigui una gestió ordinària, eh? És sí, sí. Que una gestió ordinària, economia, salut i, i segurament ensenyament són les més, eh, les que tens més risc de cremar-te, entre coses, però són les que gestionen una major part del pressupost. Però en l'acord que ens han dit que, que és vàlid encara d'inici de, de del procés, hi ha un punt que diu que en el termini d'un mes s'han de tramitar iniciar la tramitació, que tampoc no sé què vol dir iniciar la tramitació, sí. d'unes lleis que són la llei de la hisenda pròpia i la llei de la seguretat social. Per tant, una l'ha de fer el conseller Junqueras, se suposa, o el vicepresident Junqueras, i, i titular del Departament d'Economia, i hisenda, no. i l'altre, el senyor Comín, que és qui porta... No, no és salut i seguretat social coses diferents. No. Aquí tenim senyals contradictòries. Tenim l'acord del dia 9 de novembre, que jo vull subratllar que és un acord que es va fer en la lògica d'intentar collar la CUP perquè la CUP investís més. Això hi és, d'acord? I a més a més és un acord que el Tribunal Constitucional ha dit que no funciona. I després tenim un missatge que de moment el govern encara no s'ha pronunciat gaire. Tenim un missatge del president Puigdemont que el dia de la seva presa de possessió diu ho farem i ho farem bé. I ho va dir dues vegades o tres. Clar, d'una banda tenim la declaració del 9 de novembre que, de fet, diguem, no sabem si és vigent o no és vigent. I tenim un pronunciament del president que diu farem bé donna la sensació. Això és una interpretació que el govern ha de fer una mena de relectura de el que diguem eren els seus propòsits per acordar-los a un panorama que no era el que es plantejava quan calia investir el senyor Mas. I aleshores, jo diria di esperem que el govern digui, aquesta trajectòria com la vol fer. És a dir, quines estacions... dir, Si això és per 18 mesos... Si o ah, si no? El... Govern... Això està aquest, aquest, aquest govern, teòricament, s'ha votat, la gent que l'ha votat, amb el compromís de estar 18 mesos. Per tant, això també està bé que ho aclareixin. Home, el mateix president I en tot cas, si estan més de 18 mesos, que expliquin el per què. No, però... Un moment. En el debat... en el Una cosa sobre els 18, Antonio. En el debat parlamentari... No, moment. En el debat... En el debat, 18, perdón, en el debat parlamentari d'investidura de re, o quan investeixen en Puigdemont, el senyor Iceta li pregunta al candidat si això dels 18 mesos anirà tal qual. I el candidat amb gran prudència, no respon. No, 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 per tant, el sí. que podem dir és que el president no ha deixat clar això dels 18 no. mesos. I una altra pista, no, perdona, no, no. per afegir una altra pista que això no durarà 18 mesos i durarà més. El propi Oriol Junqueras ha dit aquesta setmana que al llarg del 2016, per tant, 12 mesos... Sí, primer any. La hisenda catalana no existirà i ningú pagarà els impostos a la Generalitat. Per tant... Diguem-ne, n'hi quedarien sí, sí, sis, però, dit... eh? Això ah, sí, no, només moment. No pot dir -ho el senyor Oriol Junqueras. Però perquè ho ha dit. si ho d'acord. Perquè si sí, ho un però... convergent, li dit, ja s'ha n'ha no, però... I per això aquest govern en aquest sentit està bé. Això no, no. mes podia dir el senyor Junqueres, Però la que feia el Marc Calvado, que jo crec que és que és nuclear també respectabla. És oh. el tema de que si aquest govern que hem, que hem vist avui, i aquest president que hem vist avui, en realitat faran un, un repte i desobediant o no les legislacions espanyoles. clar que van. Perquè de això, eh, no, no, un moment. És es que si no ho fan? A veure. Eh, de moment... Però de... no, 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 no moment, A veure, un moment, un moment, no és tan fàcil, aquí, aquí eh? Vull dir, tot... perquè, perquè, perquè aquí, hi ha, aquí hi ha molts graus de les coses. Hi ha un grau que és el que podíem anomenar la, el més preu que el menyspreu, i això ja sí que és evident que ja l'un començat, a més a més, a veure, no? Gestos amb les diferents preses El tema de si el rei ja no rep, el tema de si jo ja... Eh, Elimino el decret de cessament. Eh, no, no, i quan, i, quan, i, quan, i quan faig jo la presa de possessió ja no parlo de la Constitució. Vull dir, jo crec que, que tindrem 18 mesos, o el que sigui, el temps eh, farcits d'això. Però, però això és <coughs> completament... Això és completament formal en el sentit menys important de la, del de que podíem anomenar el valor de les formes. Per Perquè també jo crec que estem en un país que té un, una, un sentit deliciós de, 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 del desig destandarditzar se de tot. Les coses es poden fer és, i les formes són bastant secundàries si, si, si essencialment eh, són les que tenen que ser. No? Però ja dic, aquí en realitat el, la partida, la partida que, que comença formalment avui ja amb la Comissió del és si aquest govern desobeirà o no les lleis espanyoles. I això és el que... El que eh, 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 I quines instruccions vull... es donen als funcionaris públics, per exemple? No, no, exacte. I, no, i, i llavors, i qualse, en cas de que hi hagi desobediència, qual serà la resposta? I en cas que hi hagi la voluntat de no desobeir, de surfejar i d'intentar arribar vint a 18 mesos amb, amb une estructuredes per, eh, preparades, però sense cap eh, desafiament frontal a, a, la, a la legislació a la Constitució o a la legislació d'Espanya. Llavors eh, si no hi ha això, també què pensa de l'opinió pública catalana? què pensa de les joventus nacionalistes pu dir. Jo crec que, vull dir aquest govern té que fer dos coses, té que intentar gestionar el dia a dia i de que les, les, les llistes d'espera i de que, de que arribi tot això, però té sobretot ha de governar, també... Però, governar, però té no? que fer... Governar, per, però, però té per anar acabant. Té que, té té sí. que, té sí. que sí. governar, de sí. veritat, que Ello això... Gran, però crec digut, que aquest govern no? ho té molt clar. Però para, té eh, que no? fer també l'altra cosa i aclarir, i això suposo que de seguida veurem per quina, per quina via... Però jo crec que aquest govern ho, tindrà, ho té molt clar, eh? té un perfil molt concret, que dèiem abans, eh? si sí. ja tens, ja, ja es dona per suposat que Esquerra Republicana és independentista, Convergència sempre havia tremolat i ha aquesta por, aquí tens entre 5 i 6 independentistes des dels anys 80, per tant, aquests no dubtaran, o sigui que faran el, el, el que digui el president i, i un president que, que als anys 80 ja es declarava independentista, no? Una, una petita cosa sí. és que jo discrepo una cosa amb el Tian, que diu que Esquerra Republicana s'ha portat tota la cúpula dintre, dintre la, la Generalitat. és que Convergència hi és, no s'han anat a Còrsega, o al lloc on vagin, perquè a Còrsega potser anirà al el Bordó, que jo crec que és un home on Turull i I estarà de moment a Palau Robert, per dir que treballarà pel partit. Però que ell ja hi té la cúpula que hi ha dintre, perquè Neus Monté ha un pes important entre el partit, Meritxell Borràs té un pes, en Rull és un home que porta molts anys allà darrere, en Veget és un home que és un home de confiança d'en Mas. Amb, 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 amb I en Joan Vidal de Sionana és un altre home de confiança d'en Mas. O sigui que no, no, queda, no, queda, no queda buit, no. Eh? Vull dir, jo crec que no cal que se'ls porti. Pot que em prego una peça i ja està. Et van citar, eh? A Miquel Iceta sí. et, va, et va citar l'altre dia en el debat d'investidura... No, no em va citar sencer, va citar <susur> només allò que li interessava. recordem recordem-ho. Per il·lustrar aquesta idea, i com a cita d'autoritat, i per deixar clar que no és una opinió només d'una part, eh, el cito una frase de l'article d'avui mateix a La Vanguardia de Francesc Marc Álvaro, per ser autor del llibre Per què hem guanyat? Dic que no hi ha dubte del que ell pensava que havia passat el 27 de setembre. Eh, aquest fragment diu el següent, literalment hi cito. Més enllà d'aquest nou gir de guió, els partits independentistes i les entitats que els acompanyen s'equivocarien si no assumeixen de manera adulta que el procés necessita més múscul i menys velocitat. Ha de canviar el ritme i ha d'eixamplar la base social partidària de la cessació, perquè un 48% és una xifra molt important, però insuficient per saltar la paret. Acaba la cita. Molt bé. Francesc Marc Álvaro, eh, per al·lusions. Per al·lusions. No, per, per al·lusions és que em reitero amb, amb aquesta tesi que el Miguel Iceta recull. Ell no diu altres coses i, si se'm permet canviar la metàfora, per si serveix al govern, hem imaginat això que han dit el procés com una cursa, una cursa amb tanques per saltar. I ara proposo, no sé si els companys de taula estan d'acord, imaginar el procés més com el muntatge d'un rellotge. És una altra cosa. És dir, quan has de muntar i desmuntar un rellotge, ho has de fer eh, amb molta cautela. I jo crec que això que en diem el procés o la independència o un estat nou és més agafar peces... I aquelles pinces les pinces. I aquelles pinces de precisió. Ara, complico, precisió. Helena, t'ho complico. Estan muntant el rellotge, però hi ha algú que va fotent cops a la taula. Deixem-ho deixem-ho aquí. Moltíssimes gràcies a tots per haver-nos acompanyat. El pròxim dia el rellotge ens està marcant a nosaltres també en aquests moments el temps de moltes de les qüestions preguntes que ens agradaria posar sobre la taula es plantejaran aquest vespre segur a l'entrevista que Mònica farà a Carles Puigdemont a les 10 del vespre per TV3. N'hem parlat aquests dies molt de Carles Puigdemont, hem fet molts perfils. Avui hem sabut que Carles Puigdemont designa del zodíac és Capricorni. Ara farem una petita pausa. Tu també. Sí. Tian Riba no, sagittari. a Sagitari, que és del mes de desembre Pels de no, pel de Sagitari. No. Homes, de, toqueu-vos de peus a terra, signe de terra, diuen. Bé, en qualsevol cas, de seguida, nosaltres fem una pausa i de seguida la Imma del Destí ens explica des d'Igualada què ens espera al mes de gener els diferents signes del Zodíac, inclòs el Capricorni del president de la Generalitat. Fins ara.